trobat una sorpresa molt agradable i que no m'ho esperava i m'ha agradat molt, sobretot veure com ell anava canviant amb els ritmes i amb diferents tons i això, i m'ha paregut molt emocionant també, com quan acabes de parir t'emociones molt. I no sé, m'ha semblat molt emocionant el fet de que ell pugui escoltar això en 2 dies de vida i que fasseu això en els hospitals, no sé, me pareix molt guapo. No sé, crec que ha de ser una cosa positiva per la gent i per els bebès sobretot.